Es diu En bona companyia. Està ple de versos collonuts. Hi ha aquest del final que diu: el dia torça el coll com una espiga plena. Parlant que s'està acabant el dia. Quina imatge més acollonant, no? Una espiga plena, que ja té fruit, diguéssim, es torça, i d'aquesta manera s'acaba el dia. Algú acollonant. El Vinyoli és una superbèstia. Encén